A l'Hospital del Mar estem compromesos amb la igualtat d'oportunitats i amb l'Agenda 2030 per millorar les polítiques socials i de salut. Des de la Comissió d'Igualtat treballem per garantir les mateixes condicions de tots i totes els professionals en un entorn segur i amb absència de tot tipus de discriminació. Per més promoció de la no discriminació i la no violència de gènere. Per menys desigualtats en la incorporació de les dones en tots els graus de responsabilitat i presa de decisions. Per més garanties d'un entorn laboral segur i lliure de violència. Per més integració de la perspectiva de gènere en la salut i la seguretat de les persones treballadores. Per menys dificultats en garantir una conciliació de la vida laboral, personal i familiar efectiva per a totes les treballadores i tots els treballadors. Per més impuls de la formació en igualtat, per un futur de totes i tots. Des del 2008 treballem perquè, tot i ser diferents, no siguem desiguals, ni més ni menys.